30 llauradors deixen de treballar la terra. Els últims 10 anys ho han fet més de 70.000. Esta és la greu situació que al camp travessen, per exemple, la taronja, el vi o l'oli. Tots els sectors, no sols el cítric, que és el més important, sinó el sector del vi, el sector de l'oli, que avui en aquests moments està venent per baix dels costos de producció, l'ametla és un desastre, el porcí, tots els sectors agraris i ramaders en aquests moments han entrat en col·lapse. Per aquest motiu, este dilluns, desenes de llauradors i ramaders de la Unió s'han concentrat davant les portes de la Conselleria d'Agricultura. Demanen mesures per solucionar l'actual crisi del sector i també més transparència al mercat i que els preus agraris no es manipulen. Així, altres sectors com la Ford, la banca, estan recibint els diners a cabassaes, mentre nosaltres, un sector tan important com és l'agrari, perquè a més de produir aliments gestionem un territori que pensem que són dues funcions fonamentals. En aquests moments les polítiques agràries heu de mirar només el pressupost d'enguany de la Generalitat, apenas puja un 0,8%. Això vol dir l'interès per l'agricultura i la ramaderia que té actualment el govern valencià.